Avui dia, el C2 de català és un requisit clau en moltes oposicions. Som a ULACAT, una escola de Catalunya especialitzada en formació online d'adults. Fa més de 25 anys que ajudem a persones com tu a aconseguir titulacions oficials que obren portes professionals reals. Rebem més de 100 sol·licituds diàries del C2 de català. La demanda és tan alta que no sempre podem atendre totes les consultes de manera immediata. Per això hem preparat aquest vídeo, perquè entenguis exactament com funciona el nostre curs i saber si realment encaixa amb tu sense haver d'esperar. Avui, el C2 de català ja no és un extra. En molts casos és obligatori o et dona avantatge en oposicions i processos públics. Cada any hi ha més convocatòries en les quals no tenir el C2 et deixa fora. Aquest és el nostre curs online de preparació pel C2 de català. Inclou temari oficial alineat amb les directrius de la Generalitat, explicat per professors especialistes i nadius. Sessions estructurades perquè avancis pas a pas, encara que tinguis poc temps. Campus virtual amb exercicis, models d'exàmens i correccions. Accés durant 12 mesos perquè ho facis al teu ritme. Tutor que t'acompanya i et guia durant tot el procés. Aquest curs no és un curs genèric. Et preparem específicament per superar els exàmens oficials de català amb validesa administrativa. Principalment et preparem per les convocatòries de la Generalitat de Catalunya, l'Escola Oficial d'Idiomes, la Comunitat Valenciana i les Illes Balears. T'acompanyem en tot el procés, t'avisem de convocatòries, terminis i passos a seguir, perquè només et preocupis d'estudiar. No es tracta només d'aprovar un examen. Es tracta de presentar-te a les oposicions amb tranquil·litat, de no perdre oportunitats i de tenir el nivell que avui et demanen. La majoria dels nostres alumnes es matriculen directament online. Així poden començar al moment sense esperes ni trucades comercials. Un cop et matricules online, tens accés al campus. I en menys de 24 hores, una orientadora acadèmica es posarà en contacte amb tu per ajudar-te a organitzar l'estudi i resoldre dubtes. Ara mateix, el curs té un 10% de descompte fent la matrícula online. Abans eren 329 i ara 299 euros. La promoció és limitada. Si el curs t'encaixa, matricula't ara. Nosaltres t'acompanyem des del primer dia.